Escolteu això. Jo t'ajudaré a portar aquesta càrrega, però no sé què. Aquest perfil que deien doblatge català es va crear fa un any i des d'aleshores ha anat compartint escenes molt recordades de grans títols del cinema doblats al català i també dades de la presència de la llengua als cinemes, plataformes en línia i a les edicions en DVD o en Blu-ray. I la conclusió us sorprendrà. O no. O no. Hola, Miquel, bon dia. Hola, què tal? Com estàs? Molt bé, ets tu. Una pregunta, és com qualificaries la presència en aquests moments del català a les plataformes de vídeo en línia o a les edicions en Blu-ray? És mínima, ínfima, ridícula? Sí. És ridícula i jo diria fins i tot insultant, eh? O sigui, la presència en els Blu-rays és desigual, o sigui, hi ha casos on sí que es compleix que s'inclouen aquestes versions en català en els Blu-rays i en els DVDs, però clar, la tendència cada cop més és anar a les plataformes, o sigui, ara mateix posar un Blu-ray físicament ja fa com mandra, no? Llavors, sí. Netflix, Amazon, totes aquestes noves plataformes, Disney Plus, la presència del català és insultantment baixa, no hi som, i això és el futur i no hi som, per tant, això és problemàtic. Mira això. Spider-Man no porta capa. Estàs a punt? Això és Spider-Man. Spider-Man, digue-li com vulguis. Va costar 59.029,49 euros a l'erari públic, fer el doblatge, en català. Llavors, Columbia Tristar Films la inclou al DVD espanyol. És a dir, tu tenies el DVD de Spider-Man i la podries veure en català. Però anys després, el DVD, que això sí que és un producte de culte, com ho comença a ser el vinil, o com ho va ser el vinil, anys després, ni el Blu-ray ni el Blu-ray en 4K l'inclouen. Però és que tu te'n vas a Netflix i Netflix tampoc es pot trobar. I clar, i passa el mateix amb The Amazing Spider-Man, que és la que va venir després. Clar, el dubte és que, primer, si ja s'ha pagat això, què els hi costa fer una pista més? És a dir, de la mateixa manera que tenim el turc, o que tenim l'alemany, o que tenim el francès, o tenim l'anglès, o que tenim l'espanyol, per què, si ho has pagat, no els hi pots demanar, sisplau, si el Blu-ray, si el 4K del Blu-ray, i sobretot ja, si Netflix no t'ho pot incloure? Tenim en compte que són pel·lícules familiars i infantils, a més. Però és que és encara més greu que això. O sigui, no és un tema de, home, com que ja està doblat, què els costa incorporar-ho? És que la Generalitat, i això és tan simple com entrar en el DOC, o sigui, el diari de la Generalitat, i veure quins són els requisits perquè les distribuïdores accedeixin a unes subvencions per doblar aquestes pel·lícules. Perquè aquestes pel·lícules, a diferència del castellà, es doblen amb diners públics, el qual ho fa més greu. I el tema és que aquestes distribuïdores han de presentar una declaració segons la qual l'empresa, i llegeixo literalment, cal presentar una declaració segons la qual l'empresa distribuïdora es compromet a incloure els àudios i els subtítols en català subvencionats en l'explotació posterior de l'estrena del llargmetratge en sales d'exhibició cinematogràfica, i això ho especifica, DVD, Blu-ray, plataformes de vídeo a la carta, etc. Per tant, estan obligats a fer això, i no ho fan perquè realment no tenim cap mecanisme per obligar-los a fer-ho i dir, doncs mira, ara us penalitzarem, perquè després aquestes són les distribuïdors amb qui voldrem treballar més endavant per doblar més pel·lícules. Però és que és mandra, o què és, llavors? Jo crec que és pura mandra, i aquí s'ha notat molt, per exemple, les distribuïdores que tenien seu a Barcelona i les que tenien seu a Madrid. O sigui, les que tenien seu a Barcelona, i parlo de Dea Planeta o Lauren Films en el seu moment, ho incorporaven tot. Però m'agradaria posar-te uns exemples molt concrets, per exemple, de Blu-rays, eh? Sí. Perquè la gent es faci una idea. Everest, la pel·lícula d'Everest, sí. D'Universal Pictures, ens va costar 105.787 euros el doblatge, les còpies, la promoció i tot plegat. Carai. Doncs el Blu-ray està en anglès, castellà, alemany, francès, italià, indi, turc, portuguès, txec, espanyol, llatí, hongarès, japonès, rus, polonès i tailandès. Everest. Anem, per exemple, a un cas, jo què sé, per exemple, Missió Impossible 3, que va costar 266.934 euros. I què és aquest cost anar? Per què? És molt elevat. Jo deixo la pregunta a l'aire. Jo no sé, i m'agradaria que algun expert amb doblatge ens ho expliqués, si això és un preu normal. Anem al Blu-ray 4K, per exemple. Està en anglès, castellà, alemany, francès, italià, japonès, espanyol, llatí i brasiler. Per exemple, no? Sí. Prometheus no es va editar en Blu-ray. Està en anglès, castellà, alemany, italià i japonès. O sigui, et trobaries molts casos... Clar, ja on... et pregunto a la plataforma que no hi és ni a Netflix ni enlloc.
No, però, per exemple, parlem de Disney+, no? Ara Disney+, per exemple, ha incorporat Frozen 2 i Espies Disfressats a la secció extras, o sigui, ja ho has d'anar a buscar, i tenen la versió catalana allà. Però, per exemple, cinema Baiana, per exemple, no? Aquesta pel·lícula de Disney. Sí. Baiana ens va costar 79.400 euros. Està en anglès, castellà, francès, francès amb audiodescripció, alemany, alemany amb audiodescripció, italià, portuguès, holandès, finès, danès, noruec i suec. Baiana, eh? Si anem al Geperut de Notre Dame, està en anglès, anglès amb audiodescripció, castellà, castellà de Sud-amèrica, francès, francès del Canadà, portuguès, portuguès del Brasil, alemany, italià, holandès, danès, suec, noruec i finès. Que a mi no em diguin, si tenim en compte que el danès té 6 milions de parlants, el finès 5,4 milions de parlants, el noruec 5,32 milions de parlants, que això és normal, perquè no ho és. Clar, perdona, eh? Perdona, Miquel, perquè això em sembla molt interessant. Quan el govern de la Generalitat demana doblar que es pugui veure, per exemple, qualsevol pel·lícula en català de Disney i paga els diners que paga, 100.000 o el que sigui, aquests euros, perquè es pugui fer el doblatge al català, exacte, no fa cap pacte amb Disney perquè aquesta subvenció que otorga sigui també perquè es garanteixi que apareixerà a les diverses plataformes on la pel·lícula acabarà anar petant, és a dir, sigui a DVD, sigui a Blu-ray, sigui a Blu-ray 4K i sigui finalment amb alguna plataforma de streaming? Segons el DOC de la Generalitat, aquesta és una de les condicions que la Generalitat posa des de fa molts anys. Llavors, estan aixecant la camisa, Miquel, per la mort. Totalment. Llavors, la culpa és nostra, perdona que t'ho digui. Sí, esclar, però després, què passa? Que no tenim... O sigui, si tu ara els multes, per exemple, sí, o els anuncies i tal, aquesta gent et dirà, doncs, mira, ja està, ja no volem doblar més. Llavors, sempre ens tindran agafats. Ja. Ens tiran ben collats i no podràs fer res. Ja, estan d'acord, eh? Però de totes maneres, és a dir, s'ha de saber si realment des del Departament de Cultura o de qui s'escaigui, o de la Conselleria de Presidència o del president amb vicepresident en funcions de president, algú agafa el telèfon i diu, escolta, una cosa, que nosaltres hem pagat per uns serveis que vostès no ens estan donant. És a dir, hi ha alguna cosa que se'ns escapa? Perquè ja que posen brasiler, ja que posen l'espanyol llatí, ja que latino, ja que ens posen... Ostres, per què no posen el català? No els hi costa res? Jo, francament, jo crec que, o sigui, aquesta gent realment no té cap al·licient per fer el pas en absolut. A menys que tinguéssim una persona treballant a Netflix, o treballant a Amazon, o treballant a... Que Amazon, per cert, té Harry Potter en català, tota la saga, menys la primera, a Amazon. I a Amazon hi ha un cas molt sorprenent, per exemple, no sé si el saps, que és el d'Expediente X. No. Et sona aquest cas? No. Tu, si te'n vas a la temporada 1 i agafes el capítol 22 i 23... i selecciones l'opció d'àudio castellà, et sortirà el capítol en català. Ah. O sigui, Expediente X es va doblar, Televisió Espanyola en el seu moment ho va doblar, i després es va emetre en dual a Telecinco, i era com una llegenda urbana, que ningú sabia ben bé, ningú tenia proves, i que Expediente X s'havia doblat. Doncs està a Amazon, per error, penjada. En aquests capítols 22 i 23. És bastant, bastant curiós. Estàs tu. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Guillem, què dius? Només de les quatre pel·lícules que ha dit... Perdó. Marc, digues Marc i després Guillem. De les quatre pel·lícules que ha dit, he fet una suma i m'arriba aproximadament a 500.000 d'euros. Només de les quatre xifres que ha donat. Però és que, però per exemple... No, és que et puc dir, per exemple, Star Wars Episodi 2, l'atac dels clones, més Ice Age, o sigui, el pack aquest dels dos, 312.618 euros. Tot això... Jo no critico que es pagui això. O sigui, jo això no critico, jo estic a favor del doblatge català. El que, a més a més, tenim la sort que tenim els mateixos dobladors per una versió i per l'altra. Si aquestes són les quantitats que realment s'estan gastant per doblar això ho hauríem de saber i seria fàcil de comparar, perquè les factures del doblatge català i el doblatge castellà són el mateix estudi, i això es podria arribar a saber, i es podria arribar a saber sense estar estafant o què. Però en tot cas, jo això no ho criticaria. Jo el que critico és que amb tot això doblat i pactat, les plataformes no els hi costa res prendre aquestes coses. Ara, potser hem de tenir una persona treballant en aquestes plataformes, perquè està clar que el de la Generalitat demanant-ho, doncs és com, no sé, dependre de la bona voluntat d'aquesta gent. I aquesta gent no té bona voluntat en absolut. Guillem, què dius? Sí, no, jo, la pregunta Filmin, jo diria que sí que fa posa doblatges en català. Com a mínim, mira, també posa el doblatge i fins i tot la subtitulació en català. És així? Perquè jo he vist alguna cosa en català. Filmin, sí. Estic parlant de Filmin. Filmin Cat,
Filmin Cat, sí, tenen bàsicament versions originals subtitulades en català i alguns doblatges, tot i que no gaires. Però clar, ja estem parlant d'unes pel·lícules que no són gaire comercials, i aquí, clar, el repte seria, potser, doncs, TV3, eh? Ara estic pensant, en comptes de doblar segons quins subproductes europeus que fan dissabte a la tarda, i que no miren... Que per cert, cap interès, són molts subproductes, eh? Molts subproductes. Doncs invertir aquests diners a doblar The Mandalorian de Disney Plus o doblar les sèries de Marvel i de Disney que vagin sortint. O de Netflix, o Gambito de Dama, aquestes. O sigui... Escolta'm, després... Perdona, Màrius, vols dir alguna cosa? Bé, constatar que som del club del cornut que paga el beure. Sí, totalment. Efectivament. Després... Perdona una cosa. Sí. Movistar, sí, té unes quantes pel·lícules, en té, n'he comptat 27, però per accedir-hi no hi ha una secció que digui català. Tu has de teclejar català i et sortiran 27 pel·lícules, entre les quals Angry Birds, Mascotes, tal, tal, tal. I això, a mi, em fa bastanta gràcia, perquè tenen una secció, que sí que la tenen com a secció, que es diu categoria 5S, que és llenguatge de signes per sords, el qual vol dir que tens tota la pel·lícula, dues hores, amb una persona al costat fent el llenguatge de signes. D'aquestes en tenen 179, i en català 27. Però quan deuen tenir el catàleg, per entendre'ns, que segur que deu haver-hi moltes de les pel·lícules que les tenen ja en català. És a dir, no sé si m'explico, que estan doblades i que no ofereixen la versió catalana. Correcte, correcte, sí, correcte. Amb la qual cosa també vol dir que no sé si és que hi ha una desídia per part del govern del govern català en respecte a aquest tema, o és que senzillament, efectivament, com deia el Mario Serra, estem a la cofradia dels cornuts i pagar el beure. Les dues coses. Val, hi ha una cosa per acabar, eh? Després de gairebé, has fet gairebé 2.500 piulades, alguna empresa o institució s'ha posat en contacte amb tu, sensibilitzada per la situació? No. Però, per exemple, ara el tall aquest que heu posat del Senyor dels Anells em va sorprendre, perquè, clar, la gent que més o menys anem a veure pel·lícules en català i que ens hem interessat tota la vida per això, ja coneixem que existeixen aquestes versions catalanes. Però a mi em va sorprendre moltíssima gent, moltíssims catalans, que no tenien ni idea que s'havia doblat al català i que es van... I fins i tot gent de fora de Catalunya que es van sorprendre moltíssim de veure que eren les mateixes veus. No, i perdona que t'ho digui, Miquel, deixa'm dir una cosa. Si alguna cosa també excel·lim a Catalunya és amb el doblatge. Tenim uns dobladors excepcionals. Totalment. Per tant, encara amb més motiu. En fi, continuem parlant, Miquel, aviam si passa alguna cosa aquests pròxims dies, cosa que m'agradaria molt. Tant de bo. Màrius Serra, un plaer, una vegada més. Tirant-lo blanc, Jonot Martorell, versió completa en català actual pel Màrius Serra. Una abraçada molt forta, Màrius. Moltes gràcies. Gràcies. A Guillem i Marc, fins aviat. Que vagi bé. Bon dia, eh? Que vagi molt bé. Bon dia. Adéu, bon dia. 2 minuts i les 12.